Bona vesprada, soc Toni Baquer, professor de valencià en un institut públic, i els valencians ens mereixem o necessitem un president que reconega, un president que no maltracti la llengua d'Ausiàs Marc, la llengua de Joan Fuster o la llengua de Vicent Andrés Estellés, perquè la llengua no sols ha de ser... Perquè la llengua no sols ha de ser un instrument de comunicació, sinó que la llengua ha de ser un instrument d'unió de tots els pobles valencians i de tota la gent, de tota la societat valenciana. I com a docent no som l'enemic a batir, sinó com a docent som els responsables de l'educació i el País Valencià sense educació no té futur. I si volem un futur més digne, més igualitari, hem de partir sempre de l'educació pública. I com sé, Ximo, que tu penses com jo, vull formar part de l'equip del president, vull formar part de l'equip de Ximo. Gràcies.